No els estranyi aquest posat, no ens hem tornat bojos, però és que d'aquí un mes arriben els carnavals. Quan encara no, pràcticament els Reis Mags no hauran sortit de Catalunya, ja començarem a tenir els primers actes dels carnavals a la Costa Brava. L'últim cap de setmana d'aquest mes començaran els sopars de carnaval i el cap de setmana següent les rues de Sant Feliu, Platja d'Aro, Palamós i Santa Cristina d'Aro.